El pintor Josep Minguell realitza un mural al fresc al vestíbul de la Casa Consistorial de Tàrrega com a expressió personal de tribut al tricentenari 1714-2014. L'artista fa donació d'aquesta obra a la seva ciutat natal sense rebre a canvi cap retribució econòmica. Minguell explica que el fresc reflectirà la pèrdua de les llibertats per a Catalunya que suposà la desfeta del 1714 i de com el poble català va ressorgir amb força malgrat la repressió del decret de nova planta. Bé, aquest mural ha de ser una aportació personal a la commemoració del 1714 i de la Guerra de Successió. És un moment històric important i com a pintor em fa il·lusió també aportar les meves imatges, la manera de veure les coses. El fresc es basa en un joc de llums i ombres. Minguell és considerat actualment un dels majors exponents de la pintura al fresc a nivell internacional, com es feia segles enrere aplicant pigments naturals damunt la calç fresca. L'any 2011 l'artista també deixà empremta a l'església de Santa Maria de l'Alba de Tàrrega quan culminà el conjunt Murs de llum.